s'ha dignat contestar i la carta jo diria que se li ha traspaperat. Jo sol fer res no puc, ningú no m'escolta. Jo sol fer res no puc, tot sol, tot puc. Jo li vaig dir en audiència males bèsties, a tot arreu fan el niu, patirem molta misèria. Un dato, és el Aulo. Ja fa prop d'una setmana me la trobo pel carrer, gairebé no m'escoltava i em va dir, m'ho pensaré. L'endemà tenia pressa, però es va aturar un moment i em va dir que allò no era cosa de l'Ajuntament. Està divertit veure la gent de producció de punt. Estic coneixent, Estic això, Que realment és un caos brutal. És el Ricard Reguant que diu, on collons sou, veniu ja cap a l'assaig. Bueno, anem a passar, adéu. Som los consellers, som bones persones, som los més sincers defensors de l'ordre. Amb seny i amb raó, les coses de la vida, amb seny i amb raó. Bon dia, Catalunya. Nena, aquesta és la ladra. Aquesta. Tóca-me. Jo venia guarrito de casa. Hola, bon dia. Fa un fred que pela. Este pelo, maravillós. Sí que està. No t'entranyes. Seran els regidors. Ara les finances. Ara mana qui té l'or. No és pas qüestió de sort. No, no. Ni de néixer amb la sang blava. M'ha cridat a defensar la ciutat, però m'han ben enredat. Contrella m'han llançat, un vestit m'he comprat, un vestit... S'ha invertit més en aquest projecte, és això d'aquí. Mireu, enfoqueu, en aquests rissos d'aquí. Bueno, estarem nominats, no? Els Gaudí o els Goya? Bueno, els Gaudí és més difícil, perquè és... Has de ser més bo. Has de ser més bo. Es pot solucionar i es calculen de seguida quants diners poden guanyar. Si una part com s'arruïna i la voleu des... ...i cal que crideu de seguida. Com s'arruïna i la voleu destruir... ...una part com s'arruïna i la voleu des... Escolteu amb atenció. A la vila de Verona em van cridar amoïnats una placa de llagosta.
artistes els deixava sense blat. La flauta vaig tocar i el riu es va ofegar. Oh, pare, que bonic! Bé que tot em va dormir. Abans de fotre's de gana, els incrèduls vilatans prefereixen condemnar-se i el flautista exigiant. I si algú sigui qui sigui, m'avalota l'aviram. Llavors jo, peti qui peti. Llavors jo, peti qui peti. M'hauré d'embrutar les mans. D'això, d'això també, les mans me'n rendaré. D'això, d'això també. Anem a preguntar-li a l'actriu principal de la pel·lícula a veure com està portant el rodatge. Segueix. Vine, vine, segueix. Perdona, com va el rodatge? Com veus la pel·lícula El retaule del flautista? És el que pensem tots. A càmera estaràs tu, no? Sí, sóc jo. Vale, i és a càmera. A la càmera, clar. I es van... Brava, chicos, por favor. Avui dia no hi ha, no som un municipi. I avui en dia? No, i avui en dia. Explica'm si bé. I avui en dia no hi ha ni un sol municipi. Vale. Vale. Molt bé. Què es pot fer, tu? Juli, jo preguntaria com es pot solucionar. I ells calculen de seguida quants diners poden guanyar. Si a la vida venen rates, algo més en les aquí. Quan s'ha de fer cap a casa, vol dir que no pots dormir. Si et fan cosa les rates, compra la teva i verí. Compra la teva i verí. Festa la vila d'Elmet i causa gran mortaldat. Sense fer ni la maleta, fugiran de la ciutat. Estem parlant del ratolí. El ratolí d'espatllador. Es cap allà. Anem a primera secció, policia de Menuet. Anacronisme. Cola blanca no existia. 1300, va sortir, això estava sortint el 1420, va sortir. Anacronisme. Mentre molts han d'encaixar, tu i jo preguntaria com es pot solucionar. I es calculen de seguida quants diners pot. No és aquesta. Sí, sí que és.